L'Espluga de Francolí podria retirar les restriccions d'aigua que té des de l'agost si continua plovent. De moment, a partir d'avui, s'escurcen les hores de la nit en què hi ha restriccions. Fins ara s'aplicaven de 10 de la nit a 7 del matí. A partir d'aquest dimecres seran d'11 de la nit a 6 de la matinada. La setmana passada ja s'havia deixat de portar aigua des de Montblanc, ja que els dipòsits es trobaven al complet. Tot i això, de moment es mantenen els talls d'aigua per evitar una davallada de les reserves a curt termini que pugui empitjorar la situació del municipi. Cal recordar que fa més de 3 setmanes que els espluguins i espluguines conviuen amb els talls d'aigua nocturns i que és la primera vegada en aquest període que s'escurça l'horari de les restriccions.